Ara us vaig ensenyar el roure narcís des d'un altre angle. Allà teniu el pont de Mastrader, el riu Foix. I aquí el tenim. Com veieu, es tracta d'un exemplar de força edat ja. Segurament ja és centenari. I com que està sol, la seva capçada és molt ampla, veieu? Podem veure que està intentant fer algunes glans. Aviam si aquesta tardor en podem agafar algunes i reproduïm el seu material genètic.